Aquesta és la carpa del circ de la Vila Olímpica. L'han muntat els mateixos artistes amb l'ajut dels monitors d'un casal d'estiu. És la primera d'una sèrie d'activitats relacionades amb aquest món. La primera setmana que hi han treballat és la presentació del circ, tot el que comporta doncs, muntar la carpa de circ, la seva família, muntar la nostra carpa de circ i tot el que engloba. La segona setmana van treballar els malabaristes, aquesta setmana estem amb els mags, la setmana que ve toquen els equilibristes i acabem amb el tancament ho fem amb els pallassos. Els dimecres programen una excursió relacionada amb el tema de la setmana i els divendres fan l'activitat estrella. Especialistes de circ venen a l'escola i organitzen activitats. Els petits estan disposats a provar totes les tècniques. Vinga, va! Sol! Vinga, Martí! Que hem fet els hula hoops, també hem fet la cinta i hem fet les bicis que eren molt rares, molt diferents. El que més m'ha agradat és l'aro i la bicicleta, perquè m'agrada pedalar. He fet els aros, a les bicicletes, els plans, passar per una cinta i lo de tirar les pilotes. L'Escola Vila Olímpica canvia cada any la temàtica dels tallers d'estiu. Aquesta, però, ja la van fer fa 4 anys i repeteixen per l'èxit que va tenir entre pares i alumnes. El casal de circ està pensat per a nens d'entre 3 i 12 anys i es farà fins al 24 de juliol.